el timbaler del Bruc què tenia, a part d'un tambor? Eh? Tenia un exèrcit. Tenia un exèrcit. Doncs el que hem de fer és, i vosaltres sobretot, convertir-vos en l'exèrcit que el dia 20 de novembre ha de recopilar tots els vots que necessitem de cara a quedar bé i a tenir un gran resultat en aquestes eleccions. I aquest exèrcit, ara per ara, doncs hem de ser tots nosaltres, però d'una manera especial, també vosaltres, no? La gent jove que us heu de mobilitzar en aquestes eleccions, com, de fet, vull recordar, us vàreu mobilitzar a les darreres eleccions. La bateria és l'instrument, acordeu-vos, que està sempre al darrere de la resta de músics, no? No només del que canta, sinó de la resta, dels guitarres, del que hi hagi, saxos, trompetes, al final. Però és el que marca el ritme. Per tant, avui Convergència i Unió marca el ritme de la política a Catalunya. El marca des de la Generalitat amb el president Mas. El marca des d'aquesta ciutat a l'Ajuntament amb Xavier Trias. I el marca a moltes ciutats i municipis del nostre país. A partir del dia 20 hem de marcar a Catalunya i arreu de l'Estat el ritme econòmic, social i nacional del nostre país. Vinga, som-hi tots.